Cissy Hall és una artista nord-americana nascuda l'any 1938, que va morir el 2014. La seva trajectòria és coetània de allò que es va anomenar en l'àmbit anglosaxó, l'art conceptual, el land art. She insisted that she was a perception artist. She says, "Come with me, come on a journey and consider perceiving the world slightly differently." És un treball que obre qüestions i preguntes, interrogants, que ens fa repensar, sobretot interpel·la molt a l'espectador. We're thinking about the structures that create the world and we're asking questions of them. She shows us that if we really think about perception, we can make a difference. Nancy Holt Inside Outside is the most extensive exhibition of Nancy Holt's work anywhere at all. Per nosaltres hi havia una qüestió fonamental a l'hora d'abordar el projecte, que era Nancy Holt no s'havia vist mai en l'estat espanyol i, per tant, volíem que fos un projecte que sobretot fes percebre aquesta complexitat de com aborda unes mateixes qüestions des de diferents angles. In this exhibition at MACBA, there's so many wonderful works. I think it's Locator Cracked Window that I really adore. It's a viewing device. You look through a circle. And whenever I see this work, I look at the city with new eyes. Mirrors of Light treballa sobre el reflex de la llum amb uns miralls i com aquest reflex crea formes en l'espai. I l'hem completat amb una peça paral·lela que es diu Halls of Light, en el qual segueix treballant amb la llum, però en aquest cas amb com la llum travessa el buit i aquesta travessar el buit crea projeccions de formes. Sentinels és un projecte que ella desenvolupa juntament amb un equip de tècnics amplíssim, en el qual hi ha astrònoms, astrofísics, enginyers. Aquesta peça consisteix en quatre tubs de formigó i aquests túnels tenen unes perforacions que tradueixen quatre de les constel·lacions del firmament i durant els solsticis d'hivern i d'estiu deixa entrar totalment la llum en els seus interiors. After visiting this exhibition at MACBA, you will see differently, you will think differently. She teaches us how to see. I really hope that that's what you will do after you come and see this exhibition.